un pasito adelante, com que diuen esos, saps? No vos arrepentireu, vos ho asseguro que no vos arrepentireu. Esta penya que hi ha aquí baix vos faran ballar i vos faran suar la cansalada a base de bé. Flipareu. I els que sou músics encara més. I els que no, bueno... La trocamba, Don Tinyent, vale? Tradició. Músiques balcàniques, klezmer, del bancal, com li dieu vosaltres, no? Dotges músics, dalt de l'escenari, que després podeu comprar les samarretes, podeu comprar els discos, que segur que els comprareu perquè vos fliparan. Vale, ara ve allò de que... Ready? Preparats? Trocamba, preparats? Estan preparats. Vale, pues entonces va a ser la trombanga Mataruska. Saxo!